Hola! Ja faltava, sí. Hòstia, que estic superemocionat. Sí, què passa, Jean Paul? Bueno, que per una banda... Saluda primer, Jean Paul Desgrava, bon dia. Acabo de dir hola. Bueno, però s'ha de saludar com es saluda a la ràdio. Hola, es saluda als amics, però a la ràdio es diu bon dia. Hola, bon dia! No, és igual. Bueno, els que hagueu portat coses ja podeu fer una filera de portar coses que les desembolicarem. Els que no podeu tornar a casa, que total hi viu aquí al costat. Molt bé, molt bé. Bé, què dius? Bueno, No havies de ser aquí, tu. No, és que de fet he portat una... Com es diu allò que et signen les mares? Justificant. Justificant, perquè he de tornar a casa perquè he tingut una recaiguda. Perquè estaves malalt, una recaiguda de què? De fimosi. Aleshores... Per què t'inventes les coses? Bueno, si picava, picava i així tinc tot el cap de setmana. No, doncs no ha picat. És que m'he preparat una crònica del dia del treball, de 1 de maig als 10 anys, de tot junt, el mateix dia, dissabte festiu. Això es cobra? No, no es cobra. Molt bé, me'n vaig. No, escolta, però fes la crònica. Bueno, la crònica de l'1 de maig. Posaré passatges picants que augmenten l'interès i he pensat que potser volíeu que la llegís tota la gent que esteu dient que sí amb el cap. Això és la cosa. Molt bé, gràcies. Ai, que bons són, sou massa bones persones. Cada cop que aplaudiu poseu un 0 al meu contracte. Però ho poseu al davant, Exacte. a l'esquerra. Molt bé. Bé, endavant amb la crònica, Jean Paul. Endavant! Bon dia, lo del dia del treball. El titular? Lo del dia del treball. Lo del dia del treball ve dels Estats Units, d'uns senyors que volien córrer 8 hores i els van córrer a ells bastant. Núria Soler va a la manifestació de l'1 de maig, però se li enganxa el jersei en una pancarta, de manera que a mesura que la manifestació avança, el seu jersei es va desfent i deixa veure el seu manic insinuant i misteriós com un petit forat negre al vell mig d'una galàxia de sensualitat a càmera lenta. Jean Paul, les imatges picants podrien ser més breus? Podrien ser més breus, però endavant. Endavant. És que és una càmera lenta. Molt bé. Lo del dia del treball se celebra a bastants llocs, excepte als Estats Units, a Anglaterra i a Andorra. Això ho diu la Wikipedia i per tant deu ser veritat. Un periodista no mira la Wikipedia. Jo encara no tinc els crèdits. Ah, molt bé. Un obrer i un policia comencen a forcejar i acaben tirats a terra fent-se petons als abdominals i petites mossegades al lòbul de l'orella. Jean Paul, Finalment marxant a casa del policia per explorar les possibilitats a les manilles i la porra a cama. Jean Paul! Els nens que es tapin a les orelles. sí, però això normalment es diu abans, no després. Doncs destapeu-les, total. Bé, acaba ja. El bo del dia del treballador és que no treballes. Bueno, En principi, si no treballes a RAC1. Vale. Moltes gràcies per molts anys, per 10 anys esteu molt grans. Adéu. gràcies, Jean Paul, gràcies, Figueres. Fins després.